Claqueta. Mancomún. Actituds incíviques, vies d'escalada il·legals i ja m'he oblidat quina era l'altra. I les estratègies dels éssers vius per adaptar-se. Oh! Que no som... No, encara no es troben en un bon estat. Joder, vale. Per protegir els nostres rius cal conèixer-los. Molts dels... Les tis... Perdó, és que no he dit una cosa que entria. Que no hi quedem que hi hauríem fulles seques, se sentiran a la gravació, no? Avui ens cordem les xiruques, o més ben dit, ens cordem els escarpits. No, ens cordem no, perquè no ens els cordem. Amb teleprompter i tot. Avui farem una passejada per veure André el què meu veiem. mòbil. André el meu mòbil. El tens tu? Jo no el tinc, No. Jo no el tinc. La captura accidental no és l'única amenaça. És que, tio, s'han fet agafar per la cara, un moment. Tot i així, no s'estudia tant com el medi terrestre. Es necessiten més investigacions sobre patògens i vectors per millorar... per millorar la malaltia. No. Si vols ajudar a protegir els cosmarins emplomallats... No. Andrea, aquesta cara? Si has de riure, riu. Què és això? No la miris, jo no la miro i ja està. Però per què us fa gràcia? Si us fa gràcia... Perquè t'ha vingut tot el pèl a la cara. Inclús la migració dels ocells. Sí? Super! Ai! Jo tenim plano divertit. Joder! Molts dels rius, joder, tio, és que m'estic agobiant. Comences? Li he donat a gravar, ja. No està molt avall la càmera? És que m'estàs gravant directe a la papada. Sí. O sigui, de centre et surt aquí. Pues no, tia. Però totes aquestes dades... Perdó. Vale, torna-hi. Mira que és fàcil, S'està acabant la bateria, No interactuïs amb ells i si en veus un de ferit... És que me n'he deixat una, tio, respecte al seu entorn. No interactuïs amb ells i què més? Vinga, va. Sí? Podem. Vinga, va. Va, d'aquí a TikTokers. Que permetin reduir aquestes emissions. Merda, tio, no és superbé. Encara estem a temps. Merda, tio, hòstia. Posa del frontal, encara ens queda fer el Quiro Rius. Una mica descoordinats. Pel projecte d'Esmares ja m'he equivocat perquè... No, tio, no. És que no puc ja, és que el meu cervell no don ja. Què ve ara? Doncs sí, ja ho veuràs. Parada aquí? Vinga, sabia. La Barbacoa! captura... Calla, va. A veure, jo crec que el Marrós s'arreglarà, sincerament. Tu no. No. Però No! jo la poso. No creus que s'arreglarà el Marrós? No, jo crec que... Aquestes coses s'arreglen, Dime, déjame